Estem dalt de la torre del campanar de la seu de Faro, la capital. I tot això d'aquí davant són les marismes, el parc natural que hi ha. Molt bonic. Les barres de sorra. Aquí al fons més marismes i la ciutat. Aquí veu la ciutat de Faro, la capital de l'Algarve. I aquí dalt estem dalt del campanar, ple de turistes, com no. I ara se'n marxarem. Grans extensions d'aigua i de sorra.